Benvinguts tots i totes a aquesta sessió de Català C2 en la que treballarem exercicis semblants als que podem trobar el dia de la prova. Com ja sabeu, si recordeu l'anterior sessió, en aquests exercicis, per exemple en l'exercici 1, el que haurem de fer és omplir els buits amb paraules de caràcter funcional com poden ser determinants, quantificadors, pronoms personals, pronoms de relatiu, preposicions i conjuncions. En aquest cas, jo us he posat 10 ítems, vol dir que hi ha 10 espais en blanc. Cada ítem seria un punt, al final de la sessió conteu quants heu fet bé i quants heu fet malament, anireu anotant-los en una llibreta o en un full i al final de la classe feu una valoració de com ha anat aquest simulacre d'examen d'aquesta àrea 2, en concret, l'ús de la llengua. Molt bé, doncs comencem. Aquest primer exercici, com comento, són 10 ítems i haurem d'omplir aquests buits amb paraules de caràcter funcional. A veure... Molt bé. Anem a la primera oració. La capacitat de prendre decisions responsables després d'analitzar una situació i valorar els riscos i les conseqüències. Hem d'omplir aquest espai en buit la capacitat de prendre decisions responsables després d'analitzar una situació i valorar els riscos i les conseqüències. De moment esteu tots acordant tots, mai millor dit. Algú té alguna altra opció, alguna altra proposta que no sigui tots? Possibles. La capacitat de prendre decisions responsables després d'analitzar una situació i valorar possibles els riscos i les conseqüències. Sona estrany, oi? De moment, sembla que tots esteu amb tots. Tots. D'acord. Anem a veure-ho. Efectivament, tots seria una resposta possible, correcta. Jo he situat aquest pronom feble, la capacitat de prendre decisions responsables després d'analitzar una situació i valorar-ne els riscos i les conseqüències. Trobo que és més adient que tots perquè fem al·lusió a la situació en concret i per tant hem de valorar els riscos de la situació i les conseqüències d'aquesta situació. Aquest ne seria un complement directe no determinat i en anar al darrere del verb agafa la forma plena de ne. Però, si haguéssiu triat tots, doncs tampoc seria incorrecte. Molt bé, anem amb el següent. Comportaments bàsics de relació, com saber saludar o presentar, demanar o agrair favors, donar les gràcies, saber disculpar, fer compliments, saber dir no. Ser. Aquí sembla que estem tots d'acord. Algú té alguna altra proposta? Ser, molt bé. Nos, presentar-nos, disculpar-nos. Alguna resposta més? D'acord, doncs anem a veure-ho. Si ningú té cap altra proposta. D'acord, aquí jo he posat presentar-se i disculpar-se. Per què he triat presentar-se i no presentar-nos, disculpar-nos? Si us fixeu, la resta de l'oració, demanar, agrair, estan formes impersonals del verb i per tant, si de cop escrivim presentar-nos nosaltres, és estrany. Presentar-se és pronominal, no és reflexiu i per tant, en aquest cas s'hi escau més pel context de l'oració, no perquè presentar-nos i disculpar-nos sigui incorrecte en si, sinó que per context seria millor, en aquest cas, presentar-se i disculpar-se.
Molt bé, aneu prenent nota, de com quins aneu fent bé, quins aneu fent malament. Anem al següent. L'empatia, és a dir, saber posar en lloc de l'altre per entendre què sent en una situació donada, comprendre i tenir la voluntat d'ajudar de bon grat. Què diríeu? D'acord? Aquí van sorgint diferències. Ser, el, lo, sens, nos. Sens, nos. Sent, lo. Aquí sembla que hi ha més varietat de respostes, D'acord? Bé, com més o menys heu respost tots, anem a veure-ho. Aquí, com sempre, hi ha més d'una resposta vàlida, Aquests que són d'omplir buits es pot interpretar una miqueta més, una mica segons el context, és a dir, depèn. Vinga, jo he triat. L'empatia és a dir, saber-se posar en el lloc de l'altre per entendre què sent en una situació donada, comprendre'l i tenir la voluntat d'ajudar-lo de bon grat. Podria ser saber-nos posar, i estaria correcte, comprendre'ls i tenir la voluntat d'ajudar-los de bon grat, també seria correcte. Aquí ens faltaria una mica de context, no? Si estem parlant d'un nen, d'una nena, si estem parlant d'un conjunt, si estem parlant... Sí? Però, si heu respost saber-se, saber-nos, comprendre'l, comprendre'ls, ajudar-lo, ajudar-los, és correcte. Molt bé, anem amb el següent. Sigueu afectuosos amb ells i demostreu la vostra estimació. Aquí sembla que... D'acord. Alguna resposta diferent? Aquí sembla que estem més o menys tots d'acord, sí? Tot i que hi ha alguna resposta diferent? Molt bé. Doncs, en aquest cas, hem respost tots molt de pressa i molt ràpidament, per tant, passo a la correcció. En aquest cas, és demostreu-los la vostra estimació. A ells és un complement indirecte, llavors és los. Per què los i no li, com he llegit? Perquè sigueu afectuosos amb ells és plural i per tant és los i no li. Si hagués estat un singular, llavors sí, però en aquest cas és plural, per tant és demostreu-los. Molt bé, següent. Inicieu converses amb afirmacions com, per exemple, sembla que estàs enfadat, et veig una mica trist, per ajudar i comprendre millor. Aquí estem parlant amb els adolescents, El context que ens falta és amb els adolescents, inicieu converses amb afirmacions com les, los, els... Perdoneu. Amb els adolescents. No res, nos, ens, molt bé, no res també és una opció, A vegades, sovint, aquest no escriure-hi res també és una opció. Les, tet, i, els, los... Anem a veure-ho, si us sembla bé, més o menys ha contestat tothom. Doncs, com molt bé ha contestat la Núria, tenim aquí, inicieu-hi amb ells, com que va amb aquesta preposició amb, escrivim un i, converses amb afirmacions com, per exemple, sembla que estàs enfadat, et veig una mica trist, per ajudar-los i comprendre'ls millor. Podria ser per ajudar-lo i comprendre'l millor, però en aquest cas ja us he dit que el context era amb els adolescents en plural i per tant és ajudar-los i comprendre'ls. Molt bé. Passem al següent exercici.
En aquest exercici hem de triar una de les opcions que ens proposen. En aquest cas, en l'anterior sessió vam triar quina era la resposta incorrecta. En aquest cas triarem quina és la resposta correcta. Sí? Veurem una frase amb un espai en buit i a baix 3 opcions. Quina d'aquestes 3 opcions és l'opció correcta? Molt bé, som-hi! La pilota va entrar per l'esquadrilla, per l'esquadra, per l'escaire de la porteria. Què dieu? La C, la C, la B, la C, la C, escaire, escaire, la B, esquadra, la C. Aquí veig que està entre la B i la C. Recordeu que és a dir, potser el referent el tenim en castellà, però no sempre fem servir les mateixes paraules, Per tant, molt bé, doncs ara que hem respost tots, anem a veure-ho. En aquest cas és escaire. Molt bé. És la C la resposta correcta. Esquadra és una colla de gent armada. Esquadrilla és quan una facció, una part d'una esquadra, i escaire és qualsevol forma que forma angle. Sí? Per tant, en aquest cas la porteria, sabem que forma angle, és un escaire. És l'escaire de la porteria. Molt bé, anem al següent. Han instal·lat un nou consultori metge, medicinal o medicalitzat. La C, la C, la C. Aquest sembla que el teniu claríssim. La A. Sobretot recordeu, a vegades, sovint, els nostres companys poden estar equivocats. Cadascú que confiï en la seva intuïció. La C, la A. Aquí està entre la A i la C. Molt bé. Hi ha alguna B també? Perfecte. Doncs anem a veure-ho, si us sembla. Més o menys veig que hem contestat tots. La resposta correcta, en aquest cas, és medicalitzat. Medicinal és que serveix per guarir. Són més aviat les propietats d'una substància. Metge és una persona que exerceix la medicina. Per tant, aquí la resposta correcta és medicalitzat, que vol dir dotat d'equipament mèdic. És un consultori medicalitzat. Molt bé, perfecte. Anem a la següent. No es podia calcular el número, el nombre o el munió d'assistents. La B, la A, la B, la B, la B. Veig moltes Bs. Alguna A. La B. I no hi ha ningú que pensi que pot ser la C? Ara no contesteu la C perquè ho he dit jo, La cosa està entre número i nombre. D'acord? Anem a veure-ho. Entre número i nombre, la Paula pregunta, la A és sinònim de la B, no? Tot i que és més correcta la B. Anem a veure primer la resposta correcta i després veurem si la A és sinònim de la B. La resposta correcta és nombre. Nombre es refereix a una quantitat indeterminada. Sí? Número és pels nombres matemàtics, el número 1, el número 2, un número concret. Viu al número 33. Munió, en aquest cas, és un grup indeterminat, però multitudinari de persones o d'alguna cosa, i és femení, per tant, no s'hi escau. Entre número i nombre, Paula, no acaba de ser sinònim, és a dir, número serveix per especificar un número concret, nombre és una quantitat indeterminada, sí? Per tant, molt sovint els fem servir indistintament, però no signifiquen el mateix i no es poden fer servir de la mateixa manera. Molt bé. Següent. Li han regalat un mocador bordat, recamat, embrodat. La A,
la A, la C, molta A, molta C, bordat, embrodat. Alguna resposta diferent? Algú proposa la B? No? La Soraya proposa la B. Així almenys en tenim una. Bordat, recamat, embrodat, perfecte. Molt bé. Doncs anem a veure aquesta resposta. Quina seria la resposta correcta? Som-hi. En aquest cas és la B. Molt bé, Soraya. T'has arriscat i mira, ha sortit bé. Brodat, brodar, és a dir, brodat existeix, bordat no. Sí? Bordat és, en tot cas, del verb bordar, però no brodar, sí? Això és un castellanisme. Recamat és un tipus de brodat en relleu sobre una roba qualsevol. Embrodat no existeix. Bordat és un castellanisme, haurem de practicar més els barbarismes. En català diem brodat i recamat és un sinònim de brodat, és un tipus de brodat. Molt bé, passem al següent. Van explicar el tema amb un raonament peregrí, perogrull o pelegrí. La A, la B, la A, la B. D'acord? Alguna C. Peregrí, perogrull, pelegrí. La B. D'acord? Comprovem si us sembla bé. Tenim peregrí. En aquest cas és peregrí. Peregrí significa una cosa que és rara avis, una cosa singular. Perogrull ve del castellà perogrullo. En aquest cas no s'hi escau, perogrull. I pelegrí és una persona que fa un viatge per devoció a un santuari. Per tant, tampoc s'hi escau. En aquest cas, la resposta correcta és la A, peregrí. Molt bé. Doncs anem ara al següent exercici en el que haurem de trobar. En aquest cas us he posat 5 ítems. Recordeu que en aquest cas no contem els espais en blanc, sinó cada bloc d'oracions, perquè tindrem un bloc de 3, és a dir, una sèrie de blocs de 3, 5 en total, 5 sèries de blocs de 3, en el que haurem de trobar una sola paraula que serveixi, que ens sigui correcta en les 3 oracions. Sí? Queda clar la dinàmica d'aquest exercici? És el mateix que la setmana anterior? D'acord, molt bé. Doncs anem a veure-ho. La de la fortalesa significa la derrota definitiva. Perdoneu. Abans d'instal·lar la parada hem d'assegurar-nos que hi tenim una bona de corrent per endollar els aparells. Si vols, et donaré una bona d'aquesta xocolata de Suïssa. Així la podràs tastar bé. Ja comencen a arribar les primeres respostes. Presa. Presa. Tothom sembla estar d'acord. Presa. Presa. Algú té alguna proposta diferent que no sigui presa? No? Esteu tots d'acord? Molt bé. Anem a veure-ho. Efectivament, es tracta de presa. La presa de la fortalesa significa la derrota definitiva, això és la conquesta d'un lloc. Abans d'instal·lar la parada hem d'assegurar-nos que hi tenim una bona presa de corrent per endollar els aparells, és un lloc d'on agafem corrent elèctrica o elèctric, i si vols et donaré una bona presa d'aquesta xocolata de Suïssa, així la podràs tastar bé, en aquest cas presa de xocolata és un tros de xocolata. Molt bé, anem als següents.
Aquests dibuixos encara no et surten gaire bé. Has de continuar? Abans a casa sempre venia un a posar-me les injeccions. Merkel es va trencar la pelvis, esquí de fons. D'acord? Practicant? Tothom està d'acord? Practicant? Ja qui inclús ho crida, practicant. pel que veig al xat. Practicant. Molt bé. Algú té una proposta diferent? Té una resposta que no sigui practicant? No? Doncs comprovem-ho. Efectivament, la paraula que estem buscant és practicant. Aquests dibuixos encara no surten gaire bé. Has de continuar practicant, del verb practicar. Abans a casa sempre venia un practicant a posar-me les injeccions, és una persona que fa algunes funcions de metge, i Merkel es va trencar la pelvis practicant esquí de fons, duent a terme, realitzant. Sí? Perfecte. Següent. És un desvergonyit. Per fer el que ha fet s'han de tenir... Sembla que està bé de salut. Fa unes bones de pa de ral. Hem menjat unes de porc amb carxofes boníssimes. Alguna proposta? Galtes. Sembla que tots proposeu galtes. Galtes, d'acord? Recordeu, no, els companys no tenen per què tenir sempre la raó. Potser així us faig dubtar una miqueta. Que sembla que us ho he posat molt fàcil, Galtes, molt bé. Som-hi. Galtes. És un desvergonyit perquè pel que ha fet s'han de tenir galtes. És simplement això, no? Que no té vergonya. Sembla que està bé de salut, fa unes bones galtes de pa de ral, que té les galtes redones, la cara rodona. Hem menjat unes galtes de porc amb carxofes boníssimes, és la part d'un porc, no? Molt bé. Anem amb el següent. Ens va sorprendre aquell retaule perquè tenia uns acabats perfectes recoberts amb d'or. Té un a l'ull, no veu que li prenen el pèl. Tothom feia el que podia, amb pocs mitjans, i encara venia l'amo i li prenia ell. Algú té alguna proposta? Pa, pèl, pèl. Sembla que la cosa estarà entre pa i pèl. Pa, pèl, cabell o pèl? Pèl, pa... D'acord. Sembla que la cosa està entre pèl i pa, oi? L'Albert proposa tel. Ho comprovem? En aquest cas, la resposta correcta és pa. Ens va sorprendre aquell retaule perquè tenia uns acabats perfectes recoberts amb pa d'or. Aquest pa d'or és un material que es fa servir sobretot per retaules i per decorar en certes èpoques de l'art, sobretot en el barroc, per exemple, i en el gòtic, més aviat. Es fa servir aquest pa d'or, que són unes làmines d'or que es fan servir per decorar. Té un pa a l'ull, vol dir que no veu el que és evident, en aquest cas no veu que li prenen el pèl. Tothom feia el que podia amb pocs mitjans i encara venia l'amo i els hi prenia el pa. En aquest cas els robava, no? Els hi treia alguna cosa. La resposta correcta, doncs, és pa i no pas pèl. No sé per què te'l creus. El que t'ha dit aquest xicot és una gran... La seva actuació dins la junta no satisfà ningú. Aviat procuraran donar-li la i posar-n'hi un altre. Amb aquella feia tornar el calçat ben llustrós. Aquesta potser és una miqueta més difícil. Algú té alguna proposta? No sé per què te'l creus, el que t'ha dit aquest xicot és una gran...
La seva actuació dins la Junta no satisfà ningú. Aviat procuraran donar-li la i posar-n'hi un altre. Amb aquella feia tornar el calçat ben llustrós. Cera, proposa la Núria. És a dir, en aquest cas, per exemple, sabríeu què posar a la primera oració, sabríeu què posar a la segona oració i sabríeu què posar a la tercera oració, oi? Per què? Perquè hi ha vegades que sovint hi ha paraules de les quals no en sabem tot el significat, totes les possibles accepcions, oi? Per tant, si donat el dia de l'examen, el dia de la prova, us trobeu en la situació en la qual no sabeu exactament quina ha d'anar per a les 3, jo us proposaria que us arrisquéssiu. És a dir, potser m'encaixa amb la primera, m'encaixa amb la segona, però la tercera no ho acabo de veure. I no hi ha manera de trobar aquesta paraula concreta que m'estan demanant. Doncs, arrisqueu-vos. Cera, banda. Si, per exemple, ho deixem només en la primera oració, no sé per què te'l creus, el que t'ha dit aquest xicot és una gran, què diríeu? Mentida? D'acord? Si ho féssim en el segon cas, anem a veure si mentida ens encaixa. Farsa podria ser, comenta la Paula, la seva actuació dins la Junta no satisfà ningú. Aviat procuraran donar-li la mentida i posar-n'hi un altre. Donar-li la farsa i posar-n'hi un altre. Us encaixa? Empenta, alta, baixa, mà. Aquí ja comencen a sortir altres coses, D'acord, i no hi ha cap paraula que potser us encaixi en la primera i en la segona? Estem buscant volta, per exemple. Una gran volta i donar-li la volta. Aquest és difícil, Sobretot perquè segurament la tercera accepció que estem buscant, la tercera oració en la qual aquesta paraula encaixa, no és gaire coneguda. Trola. Estem buscant sinònims de mentida que podrien encaixar amb la segona oració. Comprovem la resposta? Algú s'ha inspirat de cop i té la resposta o la comprovem? Anem a veure-ho. Vinga. En aquest cas, la paraula que estem buscant és bola. No sé per què te'l creus, el que t'ha dit aquest xicot és una gran bola, la seva actuació dins la Junta no satisfà ningú, aviat procuraran donar-li la bola i posar-n'hi un altre. Amb aquella bola feia tornar el calçat ben llustrós. En aquest cas, la primera oració, bola, és mentida. Donar la bola amb algú és treure'l d'algun càrrec. I bola, en l'última accepció, entenem que és un sinònim de betum. Exacte, no donar la bola a algú, no concedir allò que sol·licita, treure'l del càrrec que exerceix, etc. Molt bé, Soraya. I bola, en l'últim cas, és sinònim de betum, per enllustrar les sabates. Sí, la primera potser és més evident, oi? Bola com a mentida, sí, però la segona i la tercera són menys conegudes. Avui hem après una cosa més. Molt bé. Doncs, amb això acabem el simulacre. No sé si us ha anat bé, si us ha anat malament. En general, teniu els diferents ítems apuntats, si són correctes, si són incorrectes. La Eva comenta fatal, no passa res, anirem millorant poquet a poquet. Exceptuant l'última sobretot, mig, no passa res. També ens pot passar que hi hagi alguna... És a dir, aquest mateix exercici, que l'anterior sessió ho féssiu molt bé, perquè resulta que just les paraules les coneixíeu i en canvi, en aquest cas no passa res. A poc és anar provant,
és anar, sobretot, quedant-nos amb aquestes paraules, no? En aquest cas, vola. Doncs ara ja sé que vola també és un sinònim de betum, per exemple. Molt bé. Sembla que ens haguem de saber tot el diccionari. Sembla una mica desesperant, ja ho sé, però a poc. I sobretot, agafem-ne la part positiva, És a dir, avui hem après dos significats nous de la paraula vola, per exemple. Sí? Anirem practicant, poquet a poquet, aniran sortint paraules així estranyes que potser no coneixem i per tant la idea és absorbir aquests coneixements. Molt bé, anem ara amb la sessió dels barbarismes i us proposo, com sempre, 3, són 6 en total, barbarismes i vosaltres em proposeu les paraules correctes que hauríem d'emprar en català. Molt bé. Tenim per una banda artimanya, cordura i hojaldre. Això que ha fet és una artimanya per aconseguir el que vol. Ha perdut la cordura i he fet un pastís amb hojaldre. Vinga, quines són les vostres propostes? Artimanya, cordura i hojaldre. Pasta de full, maniobra, seny, pasta de full, pasta fullada, parany, seny, pasta de full. Artimanya potser és la que costa més? Doncs vinga, anem a comprovar-ho. Tenim artifici, he triat jo, perquè per artimanya n'hi ha diferents. En aquest cas he triat artifici, seny i pasta de full. També pot ser pasta fullada. Molt bé. Anem a veure els 3 següents. Ojalà, pantorrilla i quebrantar. Ojalà deixi de ploure, m'he fet mal a la pantorrilla i tinc un caràcter que mai podran quebrantar. Cuixa, tant de bo, tant de bo. Tant de bo, cuixa, alterar, panxell, trencar, potser, panxell, trencar. Alguna altra proposta? Per pantorrilla n'estan sortint bastants. No? Molt bé, som-hi. Tant de bo, turmell i trencar. Tant de bo, bessó i trencar. Quebrantar, fracturar. Doncs, tant de bo, tou de la cama o panxell, molt bé, no sé qui ho ha dit, panxell, però molt bé. Tou de la cama, també podem dir el tou del dit, sí? Referint-nos a aquesta part d'aquí. En aquest cas és tou de la cama. El nom és bastant gràfic, vull dir, tou de la cama és la part més tova de la cama, per tant, o panxell. I infringir, en comptes de quebrantar la llei, diem infringir la llei. Molt bé. Anem ara amb les frases fetes. Acabem de completar aquestes. Trencar no seria correcte? Sí, podria ser correcte, en segons quin context podria ser correcte. Anem a veure, frases fetes. Tenim 2 frases i les hem d'acabar de completar. Molt bé. No s'acaba mai. Això sembla la cançó de... I precisament aquest tema és la mare. L'Albert, de l'enfadós i dels ous. La mare dels ous. És la cançó de Mai no parar. La mare dels ous, molt bé. Alguna proposta diferent? No? La cançó de l'enfadós. D'acord. Doncs anem a veure-ho. És la cançó de l'enfadós i és la mare dels ous. Molt bé. La cançó de l'enfadós com una cosa que es repeteix, que no es para de repetir. I la mare dels ous seria com el quid de la qüestió, seria el punt important. Molt bé. Estupendo, molt bé, ho ha fet genial. Com sempre, si us ha quedat qualsevol qüestió, si teniu qualsevol dubte, no dubteu a contactar-nos.
pel canal de tutories i ens veiem aviat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adéu, bona tarda.